Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. S'avança la Fira i Festes amb el grup Radio Gandia. El Col·legi Ros de Corella de Gandia rep un premi de mobilitat sostenible. La Fira i Festes de Gandia comença enguany abans del que és habitual i ho fa amb la festa Opening Fira i Festes que inclou a este mitjà de comunicació Grupo Radio Gandia com a organitzadors a motiu del nostre 90 aniversari. Serà este pròxim divendres en la plaça del Mosset, un dels escenaris de la Fira i Festes ubicat en la plaça Tirant. La festa està assegurada amb diversos DJs. Tot començarà a les 21 hores amb Álvaro DJ. Continuarà punxant Mauro DJ i després serà el torn de Willy Donet, que ens oferirà versions de clàssics de U2 o Donna Summer amb el seu toc house. A partir de les 23:30 hores serà el torn de Quino Costa DJ de Tavernes. I amb la seva sessió es donarà pas a l'animació que aporta Falcata amb Vicente Simó amb Mambo. Una festa Opening Fira i Festes amb entrada lliure i gratuïta. Un projecte desenvolupat pel Col·legi Roís de Corella de Gandia ha rebut el primer premi de la 8a Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible de la Comunitat Valenciana. El jurat ha triat, entre desenes de propostes, el projecte L'Ecopassaport, Passaport Ciclista, una iniciativa posada en marxa pel centre i l'Associació de Famílies d'Alumnes per a promoure el desplaçament a l'escola amb bicicleta i patinet no elèctric. L'alumnat rep una xicoteta fulla amb 25 caselles que es marquen cada dia en què l'estudiantat utilitza la bicicleta o el patinet no elèctric per accedir al centre, una vegada emplenat obtenent de recompensa un complement relacionat amb la mobilitat sostenible. Iniciem en bici, però clar, ara també és... Sí que també venen en patinet, sobretot és un projecte que s'aplica des de xiquets, des de 2 anys fins a 6è, per a tota l'escola. Aleshores, si aquests xicotets moltes vegades venen en patinet i també ho accepten com a el que és, un mitjà respectuós amb la natura. L'Ecopassaport Passaport Ciclista és un dels 16 programes que formen part de la també premiada xarxa de coescoles de l'Ajuntament de Gandia. El CEIP Roís de Corella va ser pioner en la posada en marxa d'aquest projecte que ja porta anys en actiu. Segons indica Rosana Sunyer, directora del centre, cada vegada són més els xiquets i xiquetes que se sumen a aquesta iniciativa que, a més de respectuosa amb el medi ambient, també fomenta l'activitat física. És una bona iniciativa perquè des dels centres i des de xicotets el que fem és motivar a xiquets per a que utilitzin aquest mitjà de transport sostenible que cuida el medi ambient i, a més, també està... propiciant que aquest xiquet treballi l'educació física diàriament. Deixem arrere un mes d'agost càlid i sec. En concret, ha sigut el segon mes d'agost més càlid en la Comunitat Valenciana després del de 2012. És el balanç que realitza l'Agència Estatal de Meteorologia de la Comunitat Valenciana i aquest fet, que siga el segon mes més càlid de la història de la nostra comunitat, s'aconsegueix encara que el mes va començar una mica més fresc del normal. La temperatura mitjana aquest mes ha sigut de 26 graus, quasi 2 graus més que el període de referència, i la precipitació mitjana acumulada ha sigut de 12,8 litres per metre quadrat, un 44% menys que la de la mitjana climàtica compresa entre 1991 i 2020. Les dues onades de calor que es van registrar a Espanya a l'agost van afectar a la Comunitat Valenciana, la del dia 10, un dia de vent de ponent, en el qual es va registrar temperatures màximes extraordinàriament altes, i la que va culminar el dia 25, en la qual no es va registrar valors tan alts com el del dia 10, però que va ser més prolongada i extensa.
El més destacat del mes es va produir el dia 10, quan el vent de ponent va elevar les temperatures per damunt dels 40 graus en més del 50% del territori. La temperatura mitjana del dia 10 és, juntament a la del 15 d'agost de 2021, la més alta en la Comunitat Valenciana des que hi ha registres. Quant a les precipitacions, va ploure especialment el dia 26 d'agost i destaca que Gandia hagi registrat el segon màxim acumulat de pluja més alt de la comunitat, amb 44 litres per davall només dels 46 de les Illes Columbretes. Ja està en marxa la nova temporada a Cia Teresa Fort del programa Ser Empresaris, que podran veure cada dijous a les 19:20 hores, després de l'edició informativa de les 7 de la vesprada. Cada setmana coneixerem de la mà de la periodista Marina Vallès alguns dels empresaris i empresàries de la comarca amb un tractament més humà. Un recorregut per part del teixit empresarial de la comarca per a conèixer a les persones que estan al front d'aixes empreses. Un programa que és possible gràcies a la col·laboració de la Federació Empresarial de la Safor i l'Escola de Negocis ESIC, que incrementa la seva presència en la comarca en formació de caràcter permanent. La principal novedad que tenemos para este año es que históricamente veníamos haciendo una formación por curso académico. Gracias a los fondos Next Generation vamos a tener una formación continua y permanente en la SAFOR durante todo el año, porque esa repetición de esta formación va a ser continua. ESIC aposta per ajudar a la digitalització de les empreses de la comarca amb el programa Next Generation Unió Europea. El objetivo es poder acercar formación al tejido empresarial para transformación digital de la PYME. De 10 a 249 empleados, una empresa podrá formar a dos de sus trabajadores con cierta capacidad de decisión, directivos o jefes de área, para que en 150 horas adquieran los conocimientos y puedan desarrollar un plan de transformación digital que les ayude a hacer esa metamorfosis en las empresas. Lo bueno es que es un programa valorado en 12.000 euros que está completamente subvencionado por estos fondos europeos. L'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer de la Safor, AFA, ha preparat diverses activitats amb motiu del Dia Mundial de l'Alzheimer, que es commemora este dijous. Sense dubte, un dels més destacats és la tradicional telemarató solidària de l'Alzheimer, que una vegada més serà a càrrec de Telesafor. El programa, presentat pel nostre company Daniel Ardit, es realitzarà este dijous, a les 18 hores, des del Centre Comercial La Vital, i tindrà una durada prevista d'unes 3 hores, en les quals podran realitzar totes les aportacions telefonant al 675 57 42 42 o bé personant-se en el Centre Comercial La Vital per a fer allí lliurament dels donatius i gaudir de l'espectacle previst. Al llarg de la setmana s'han organitzat moltes altres més activitats, com per exemple la lectura del manifest i Globotà d'AFA en la plaça Major de Gandia, este divendres, així com els tallers de musicoteràpia que s'han realitzat amb els usuaris, impartits per Celia Costa. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El primer ni unix pel Bàsquet Gandia va vèncer este cap de setmana per 79-90 al Llíria en el quart amistós de preparació d'esta pretemporada. Partit grandíssim del conjunt dirigit per Alejandro Mesa en el pla de l'arc, sobretot pel que va fer en quant a rotació, ja que anava en quadro, com sol dir-se, ja que fins a 5 jugadors estaven de baixa per lesió. Era el cas d'Espívots, Alejandro Vera i Papa Envalle, també de Joan Gómez, de Liam McGirk i d'Adrià Vives. Per tant, 8 jugadors van poder disputar de minuts en este partit entre el primer Unix pel Bàsquet Gandia i el Llíria, sumant també al júnior Marco Ibáñez fent la funció de pivot i en el que van tindre moltíssims minuts tant Alejandro Terrades com l'argentí Marco Villalba. Partit molt igualat en la pista del Pla de l'Arc, encara que el primer Unix pel Bàsquet Gandia va estar pràcticament durant tot l'encontre per davant, sobretot a partir del tercer quart, quan es va distanciar en el Lluminós i ja aquesta diferència de punts li va servir per a vèncer l'encontre per 79-90. Destacar, per exemple, les actuacions dels últims fitxatges del primer Unix pel Bàsquet Gandia del duo argentí de Marco Villalba i de Juan Ignacio Tabelli. Després d'este penúltim partit
de pretemporada del conjunt Gandia, el Club Bàsquet Aldaia li ha cancel·lat al conjunt d'Alejandro Mesa el que anava a ser l'últim encontre de pretemporada este proper dissabte. Això sí, la direcció esportiva del conjunt dirigit per Alejandro Mesa ha trobat ràpidament un canvi d'equip i serà de nou, a modo de revanxa, el Gíria el que este dissabte a partir de les 19 hores i amb entrada gratuïta en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, qui disputarà l'últim encontre de pretemporada del Primbeni Units pel Bàsquet Gandia abans de l'inici de la campanya el primer cap de setmana d'octubre. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.